un dia al revés. A vegades cal que algú et faci veure que no serveix de res quedar-se immòbil i lamentar-se. Aquesta cançó intenta fer-ho present i es transforma en una eina per si pot ajudar algú. Després d'un dia al revés cauran els astres, veuràs l'univers. Potser encara no has entès que aquesta història no té cap interès. No hi ha explicació, no hi ha secrets ni complicació. Si caus al terra amb pes, el mateix terra t'ajuda després. No ho dubtis més. Sí, que pots quedar-te aquí o pots descobrir el riure que feliç em fa sentir. Sí, no et molestis més, puc dir-me el que vull, no serveix de res, de ni tan orgull.